Crec que la indústria agroalimentària forma part de l'ADN de Terres de l'Ebre, encara que ens agrada o no ens agrada. Jo crec que i és una indústria neta, i és una indústria que nosaltres tenim experiència, podem treballar. Jo crec que podria fer-se perfectament un clúster d'empreses agroalimentàries aquí a Terres de l'Ebre, seria una opció. Avui, per exemple, estava visitant Faixes i estan treballant en innovació moltíssim i per crear nous productes, per donar-se a conèixer al mercat. I tenim un conjunt d'empreses agroalimentàries que estan fent les coses bé. I si aconseguim generar aquest clúster que comentàvem, jo crec que podria ser una de les opcions a Terres de l'Ebre. A més, és el que us dic, a més, tenim, el sector del packaging està molt desenvolupat aquí al nostre territori també. Doncs, per què no aprofitem sinergies i proveïdors i clients, per exemple, de la indústria agroalimentària podrien ser aquest sector del packaging?